Ara que Barcelona és capital mundial de l'arquitectura, s'acaba de reeditar aquesta ruta del racionalisme, que posa en valor una setantena de projectes d'ara fa un segle. Alguns dels edificis són cèntrics i prou coneguts, però d'altres, com la Casa Moratiel, restaurada fa poc, estan més amagats. Els convidem a descobrir aquesta joia racionalista. S'amaga en un carrer molt poc transitat d'Esplugues de Llobregat i, com els gats, la Casa Moratiel també ha tingut 7 vides. Des que l'any 1957 es va projectar i construir aquesta obra de Josep Maria Sostres. Ara, en mans del despatx d'Arquitectura i Paisatgisme, Batlle i Roig, s'ha sotmès a un procés de restauració que li ha retornat l'aspecte i el color originals. Això també és un dubte, no?, de com s'ha de rehabilitar el patrimoni, si has d'anar a recuperar només l'origen o si també has de mostrar aquestes vides que ha anat patint la casa, no? I entendre-les en positiu. I per tant no volem que sigui un museu estàtic que expliqui una vida concreta de l'any 57, sinó que ha d'explicar una mica l'evolució d'aquesta casa i el futur. Però primer ha calgut mirar enrere i revisar totes les transformacions que ha viscut. Va ser la casa d'estiueig d'una família de la burgesia catalana, però al llarg de 70 anys s'ha hagut d'anar adaptant als nous propietaris i als nous usos i a totes les alteracions que ha patit. Les fotografies que en va fer Català Roca han estat claus per saber com era. Qui ha tingut el privilegi d'habitar aquesta obra singular de l'arquitectura moderna durant 16 anys és l'arquitecte Joan Roig. La tens que estimar molt, perquè és una casa difícil d'habitar tot l'any. Els mobles que vaig triar jo eren mobles també dels anys 50-60 per evitar-la a la manera que s'hauria d'haver evitat, no? La mostrarem perquè la gent vegi una peça hipersingular de lo que és l'arquitectura catalana. I ara la mirada d'un dels grans fotògrafs de moda, José Manuel Ferrater, evoquen una sèrie de reconstrucció i el renaixement de la casa. Estas 12 fotos reconstruyen el nacimiento, el renacimiento del espíritu. La Casa Moratiel comença una nova vida, ara convertida en una icona del racionalisme arquitectònic. Però no n'és l'únic exemple, és un patrimoni a redescobrir, ara que Barcelona és capital mundial de l'arquitectura. La Clínica Barraquer, el gratacel d'Urquinaona o l'edifici Cert de Muntaner. La ruta del racionalisme recull fins a una setantena d'obres que als anys 30 van seguir les línies mestres de l'arquitectura moderna. Carolina Rosic, TV3, Esplugues de Llobregat.